Un home d'entre 40 i 45 anys ha patit una agressió avui damunt les 5 i mitja de la matinada a la barriada de Son Gotleu. Els agents del Cos Nacional de Policia han rebut una telefonada d'un veïnat que els ha avisat de forts renous a la cantonada del camí de Son Gotleu, amb un passatge per a vianants. El testimoni els avisa de que quatre persones estan agredint a un home. En arribar la policia troben a la víctima estesa al terra, sense identificar, inconscient i amb molt de cops. L'ambulància del 061 l'atén al mateix lloc i el trasllada amb urgència a l'Hospital de Son Espases, amb un traumatisme craneal molt greu i politraumatismes al cos. A hores d'ara, la víctima és encara a la UCI en estat crític. La Policia Nacional investiga les causes de l'agressió i no descarta que pugui ser un robatori. Seria el segon cas en 24 hores. El taxista, que va ser apunyalat pel seu client ahir a Palma, roman a la unitat de cures intensives de Son Espases. El seu estat és favorable i avui de matí agents de la brigada d'homicidis han anat a prendre-li declaració a l'hospital. El seu testimoni és vital per esclarir els fets. L'home de 61 anys va recollir un client a la zona de la Vileta i abans d'arribar a la destinació, el passatger li va clavar dues ganivetades, una al coll i l'altra al tòrax. Aquest atac ha causat indignació al sector del taxi i des de l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament de Palma han convocat per a la setmana que ve una reunió urgent per establir millores en la seguretat dels taxistes.